El valor de pla és l'escala del pla, és a dir, quina part del personatge es veu en la imatge. I ho podem classificar amb 5 plans bàsics. Això és un pla general. Què és un pla general? Doncs és quan hi ha un pla on es veu el personatge de cap a peus i tot el paisatge al seu voltant. Per què serveix un pla general? Doncs serveix per ensenyar l'entorn, per ensenyar on passa la història, per veure elements de l'espai i també per ensenyar una escena física, com aquesta. Un personatge està caminant i ens interessa poder veure el que està passant. I quan trobem plans generals en el cinema? Doncs moltes vegades al principi d'una escena, perquè serveix per situar, per entendre on està passant la història i també per ensenyar tots els elements de l'entorn. Això és un pla americà. Què és un pla americà? Doncs és un pla que agafa el personatge fins a sobre dels genolls. Se'n diu pla americà perquè es va fer molt popular en el cinema americà dels westerns, les pel·lícules de l'oest dels Estats Units, ja que és un pla que serveix per ensenyar el personatge i veure les accions que pot fer. En els westerns ensenyava les pistoles dels personatges, les armes, de manera que era un pla que anava perfecte per ensenyar com els vaquers desenfundaven i disparaven, o en aquest cas, per fer una acció com treure el mòbil i parlar. Això és un pla mig. Un pla mig és quan veiem el personatge fins a la meitat del cos, fins al mig, és a dir, fins a la cintura. Sí, un moment. I quan trobem el pla mig en el cinema? Doncs molt sovint, ja que és un pla que va molt bé per explicar la història. I això és un primer pla. El primer pla consisteix en gravar la cara només del personatge. I per què serveix? Doncs serveix sobretot per transmetre emocions, ja que quan estem tan a prop del personatge, amb molt poca expressivitat, ja transmet molt. I en quin moment trobem primers plans? Normalment es fan servir poc els primers plans, ja que tenen molta potència, i els trobem en moments especialment emotius o emocionals i per empatitzar el màxim possible amb el personatge. Això és un pla de tall. Un pla de tall consisteix en gravar qualsevol objecte, element de l'espai o una part del cos d'un personatge. Els plans de tall serveixen per donar informació clau sobre la història o per fer que l'espectador es centri en algun element en concret que té importància especial, com per exemple aquest pla de tall. Falten 13 minuts perquè passi l'autobús.